Fent ceràmica, ja sigui modelant, ja sigui repassant, ja sigui esmaltant, has de tocar sense tocar, deixar que les coses succeeixin, sense tu intervindre molt. Com menys tu ets a l'hora de fer-lo, l'objecte és més tu. Amb un objecte industrial et costa una miqueta a vegades empatitzar. No? Amb un objecte artesanal, de cop i volta, si t'està explicant aquestes petites restes que deixa l'objecte, t'ajuden a imaginar-te com s'ha fet i t'ajuda a imaginar-te. T'ajunta més amb la persona que hi ha darrere i això al final el que fa és humanitzar l'objecte i tu t'hi sents més a prop. Amb el material i amb la producció, el que fa és que et donis compte i et comencis a mirar com treballa la mateixa reflexió de la llum sobre el material. Què vull dir amb això? Pues, intervindre l'esmalt. Com la llum difereix si rebota a sobre de l'esmalt, si és mate, si és brillant, quin nivell de brillo té, si és blanc, si és groc, si és negre, si és or. No jo treballo la llum, sinó el que treballo és poder l'ombra. O sigui, jo genero l'ombra, el fosc, el negatiu. O sigui, entenem que la llum és el positiu, jo el que treballo és el negatiu, que al final és com el mollo per on la llum no anirà. El fet que la teva producció sigui gran a l'hora de fer experiments, a l'hora de fer proves, al final t'acaba generant un volum tan gran de peces que tu aprens a tirar coses, a trencar-les, que allò no està bé. O sigui, tu realment saps quina està bé, quina està perfecta, quina tens que guardar, no? I quina no. I això a mi em sembla maco, aquesta idea com de saber aprendre't a desprendre del que no t'interessa. I això és una cosa que amb ceràmica, degut a aquesta cosa que vas produir i tens molts errors, doncs ho aprens a fer i això bueno, al final t'acaba servint per altres coses de la vida. ¿O no?